Bon dia, són les 8. Aquesta mitjanit arrenca, oficialment, la campanya electoral per les eleccions europees. Serà la primera cita d'un cicle electoral que serà observat amb lupa. De fet, serà observat amb moltes lupes, tantes com partits hi concorren. La crida als ciutadans és a creure's a Europa, a participar, per primera vegada en l'elecció del futur president de la Comissió Europea, que hauria de sortir de la llista més votada. El repte és la participació, que des de les primeres eleccions europees no ha fet més que baixar. I la clau seran les lectures internes, que tothom utilitzarà com a termòmetre per medir la seva força, sobretot pel que fa a la relació política entre Catalunya i Espanya. Així doncs, a poques hores de l'inici d'aquesta campanya electoral, us plantegem la pregunta del dia sobre aquesta qüestió. Quins arguments per vosaltres, per vostès, haurien de centrar aquesta campanya europea? 902-010-633, Facebook i Twitter del programa. De fet, hores abans del començament de la campanya, Rajoy es va trobar amb grans empresaris i els va traslladar l'opinió que el procés sobiranista pot frenar la recuperació econòmica. En concret, els va demanar que l'ajudin a mostrar que la societat catalana és plural. De matinada han quedat en llibertat amb càrrecs els 5 detinguts per les irregularitats en la construcció de l'AVE a Barcelona. 3 han d'abonar les pròximes hores una fiança de 30.000 euros si volen eludir la presó provisional. Gir de Vladimir Putin a la crisi d'Ucraïna. Ara demana als russòfons de la regió de Donetsk que ajornin el referèndum per separar-se de Kiev. Des de l'OTAN encara no poden confirmar si les tropes russes s'han retirat de la frontera oriental d'Ucraïna, tal com diu el dirigent rus. I l'Ajuntament de Barcelona tenia previst aprovar demà nous horaris comercials per la ciutat per aquest mateix estiu, i així ho va anunciar ara fa 2 mesos. Doncs bé, ara sembla que no serà possible donar aquest pas perquè l'equip de govern no té el suport polític que necessita. Begoña Grijelmo en té més detalls a la plaça Sant Jaume, Barcelona. Bon dia, Begoña. Bon dia, Lídia. Doncs sí, perquè tot i que es preveia que el Partit Popular donés suport a aquests nous horaris comercials, ja ha dit que votaran en contra perquè els sembla que la proposta de l'equip municipal, de l'equip de govern municipal, es queda curta tant pel que fa a calendaris com a horaris. Amb tot, que el ple aprovi demà aquesta proposta dependrà del que digui avui el PSC, de si és partidari aquesta ampliació d'horaris que afectaria a totes les botigues, a tots els comerços de la ciutat. Gràcies, Begoña. Més coses. Els Mossos mantenen encara oberta l'operació en què s'ha desarticulat una banda de 16 persones per assalts amb violència a cases del Baix Empordà i el Gironès. 7 dels detinguts els han enviat a la presó. Campanya de cares populars a internet demanant l'alliberament de les més de 200 nenes segrestades per Boko Haram a Nigèria. El Regne Unit i França han expressat també la seva voluntat de col·laborar en la recerca, tal com va fer ahir als Estats Units. I quan queden 2 jornades per al final de la Lliga, ara el Barça torna a dependre només d'ell mateix. Això sí que és el Dragon Khan, eh? Bon dia, qui ho havia de dir, no? Qui ho havia de dir? Doncs així és, després que el Real Madrid ahir no pogués passar de l'empat al camp del Valladolid, els jugadors blancs ja donen la Lliga per perduda. Osorio va fer l'1-1 en el minut 85. Si el Barça guanya diumenge al camp de l'Elx i també vens l'Atlètic en la darrera jornada del Camp Nou, serà campió. Els del Tata Martino tornen a dependre, doncs, d'ells mateixos. I poques hores abans que arribin els pilots de Fórmula 1, continuen els preparatius al circuit de Montmeló amb l'objectiu d'enllestir-ho tot de cara al Gran Premi d'aquest cap de setmana. Felipe Massa, atenció, diu que si els Ferrari no milloren les prestacions, Alonso podria canviar d'escuderia. A aquesta hora ens interessem per la previsió del temps. Gemma, ja fa dies que ens dones aquests mapes d'estabilitat absoluta. Algun canvi? No, no hi ha canvis. No. Continuem amb aquesta mateixa tònica de temps. Ara mateix, sol, ressol, núvols alts i mitjos que continuen presents cap a les comarques del nord-est. Una miqueta més gruixuts, aquests núvols, cap a l'extrem sud, cap a les Terres de l'Ebre, fins i tot ara mateix 4 gotes que es deixen escapar. Anem a veure imatges en directe de com tenim el panorama. Veiem aquests núvols més gruixuts, més espessos, des de Tortosa, 12 graus, 90% d'humitat, unes temperatures que es mantenen força suaus, però han quedat un pèl més curtes que no pas ahir. A Lleida, a Balaguer, perdó, també aquesta situació de 12 graus, 80% d'humitat, aquí amb uns núvols més trencats. També núvols presents a Barcelona des del Port Olímpic, 15 graus, 70% d'humitat, moltes temperatures que se situen a primeres hores del matí per sobre dels 11-12 graus. A Girona, 12 graus, amb un 99% d'humitat i també amb aquestes bandes de núvols alts i mitjos, més trencats ara sí des de Lleida,
des de la capital del Segrià amb 13 graus i un 75% d'humitat i ahir la temperatura es va enfilar fins als 29 graus. Repetirem avui també aquesta calor del migdia. Tarragona, 14 graus i un 80% d'humitat. Com dèiem, mantenim la mateixa tònica de temps, sol, ressol, alguna nuvolada de tarda en punts de muntanya, fins i tot amb algun ruixat puntual cap al Pirineu, i altre cop al migdia doncs tornaran a enfilar-se les temperatures. Tornarem a repetir valors entre els 21 i 26 graus puntualment per sobre. Ahir, recordem, a Seròs es va registrar 30 graus, el primer 30 de la temporada. Hem estrenat els 30. Doncs sí. Déu-n'hi-do.